Hola, què tal? Com estàs? Avui torno a la teva pantalla per parlar-te del client ideal. Possiblement ja has sentit a parlar d'aquest concepte o d'altres molt similars, com target, buyer persona, públic objectiu, mercat objectiu o altres paraules que segur hauràs sentit o que sentirem més endavant. I és que els del màrqueting sembla que només tinguem aquesta obsessió per fer servir aquests palabrejos per definir les coses i, a més, fer servir noms diferents. Tot sembla que l'únic objectiu que tinguem és fer-te venir mal de cap. Però no, no és així. De fet, el que és important de totes aquestes paraules no és els conceptes en si mateixos o les possibles diferències de matisos que hi hagi entre un o altre, sinó que és la idea de fons que tots porten. I és que has de conèixer sí o sí el client, la persona a la qual vols vendre el teu producte o el teu servei. Per això, avui parlaré del que és el client ideal. Qui és aquest client ideal? I què no és aquest client ideal? Què n'has de saber d'aquest client i, sobretot, per què ja no pots viure més sense saber qui és aquest client ideal si el que vols és fer créixer el teu negoci local. Però per tot això t'hauràs de quedar fins al final, I atenció, que si no et subscrius immediatament al canal, l'ordinador, la tauleta, el mòbil o des d'allà on estiguis mirant aquest vídeo... Bé, tranquil, això no passarà. El que sí que passarà si et subscrius és que no et perdràs cap dels vídeos que penjo. I a més, a mi això m'ajudarà a seguir endavant amb aquest projecte i em faràs una mica més feliç. Què, ja t'has subscrit? Doncs comencem! Deixa'm fer-te una pregunta. Si tinguessis el poder de triar quina d'aquestes 4 persones entre el teu negoci, quina triaries? La persona A, que és aquella persona que entra al teu negoci principalment a mirar els teus productes o a demanar informació sobre els teus serveis per tal de comparar preus, però que habitualment marxa sense comprar. La persona B, que és aquella persona que entra al teu negoci només quan tens ofertes, quan tens promocions, quan tens descomptes. O també tenim la persona C, que és aquella persona que quan entra al teu negoci es gasta tants diners que, com qui diu, ja has fet el mes. Ja pots tancar la persiana i anar-te'n de vacances. O també tenim la persona D, que és aquella persona que entra al teu negoci ja valorant el teu producte, valorant el teu servei, de tal manera que el preu no és el condicionant principal per comprar. Quina d'aquestes et quedes? Ara podria dir-te que sé quina opció has triat, però em podria equivocar, la podria cagar molt i tampoc és l'objectiu ara de fer aquí com si fos un telèpata. El que sí que et puc dir és que si no has triat l'opció D, necessites continuar mirant aquest vídeo. Bueno, i si has triat l'opció D, també, no et pensis que tens tota la feina feta. El primer que cal que tinguem clar és qui o què volem dir amb aquesta idea de client ideal. I una manera d'aclarir-ho és saber què no és un client ideal. I per això els casos A, B i C em van de perles per explicar-t'ho. Comencem pel cas A, el d'aquella persona que només entra al teu negoci per mirar els productes o per demanar informació dels serveis, però que no acaba comprant res. Aquesta persona, que és real i que segurament t'hi has trobat més d'una vegada, no podem dir-li ni client, ja que no acaba ni comprant. Després tenim el cas B, que és el d'aquella persona que només entra al teu negoci quan hi ha ofertes, quan hi ha rebaixes, quan hi ha descomptes. Aquesta persona, que també és real i segurament també tens identificada, entra en el teu negoci 1, 2 o 3 vegades l'any de manera puntual, no? Només per aprofitar aquestes rebaixes, aquests descomptes. Aquests dos casos, del cas A i del cas B, també els podríem anomenar clients potencials. Això sí, sempre i quan tinguis la capacitat de recollir les seves dades i poder comunicar-te amb ells per acabar aconseguint que aquests clients acabin esdevenint clients reals. Però són els clients reals el teu client ideal? Ara ho descobrirem. Seguim avançant. I ho fem amb el cas C, que és el d'aquella persona que entra al teu negoci i es gasta tants diners que pràcticament pots tancar la persiana durant aquell mes. Aquest client no existeix. No existeix. Bé, potser només surt cada 29 de febrer, quan hi ha lluna plena i quan els astres s'alineen d'una determinada manera. Vaja, que no existeix, que és un client imaginari.
I encara que pugui semblar contradictori, un client imaginari no és un client ideal. Igual que un client real no és tampoc un client ideal. Anem a veure. Tu tens molts tipus de clients que tenen comportaments de consum molt diferents. Per tu, tots aquests clients són importants perquè al cap i a la fi, sigui el comportament que sigui, t'acaben generant ingressos. Però estic segur que si et digués que pots clonar a 10 dels teus clients, et vindrien al cap només unes determinades persones. I això és així perquè consideres que hi ha clients que encaixen millor amb la idea de negoci que tenies quan vas començar. O el que és el mateix, que aquestes persones entenen i se senten identificades amb la proposta de valor del teu negoci. Que no tens proposta de valor o que no saps què és això de la proposta de valor? Doncs... Ara que ja sabem què no és el client ideal, anem a veure què és el client ideal, a què ens referim quan parlem de client ideal. Podríem dir que el client ideal és aquella persona que per les seves característiques percep el valor dels teus productes o dels teus serveis perquè donen resposta a una necessitat o a un problema concret i per això està disposada a pagar-ne el preu que valen. No està mal la definició, Bé, com que segurament és molt llarga i no t'ha donat temps d'assimilar-la, evidentment ara pots tirar enrere en el vídeo i tornar-la a sentir, però el que et proposo és que l'anem desgranant i anem veient cada una de les parts d'aquesta definició, tota la informació que ens estan aportant en relació al client ideal i a què ens referim i tot allò que hem de saber sobre el nostre client ideal. I per fer-ho, començarem pel final. I la definició acaba dient: està disposada a pagar el preu que valen els teus productes o els teus serveis. I és que aquesta frase té més suquillo del que sembla. Així que anem a exprimir aquest suquillo. Doncs què ens està dient aquesta frase? Doncs en primer lloc, si et pares a pensar, el que ens diu és que no totes les persones que entren al teu negoci estan disposades a comprar. Com vèiem en el cas A, moltes entren només a mirar, a comparar productes, a demanar informació, però no a comprar. I, en segon lloc, perquè aquesta frase també el que ens està dient és que no totes les persones que entren a comprar en el teu negoci estan disposades a pagar-ne el preu que valen, sinó que només busquen descomptes, promocions, com vèiem en el cas B. Per tant, serà clau que el teu client ideal estigui disposat a pagar el preu que valen els teus productes o els teus serveis sense que aquests tinguin un descompte o tinguin una promoció. Però això només passarà si aconseguim que, avançant en la definició, aconseguim que aquesta persona percebi el valor dels nostres productes, dels teus productes o dels teus serveis perquè donen resposta a un problema o a una necessitat concreta. I aquest és el quid de la qüestió. No n'hi ha prou que tinguis el millor producte, el de més qualitat o fins i tot el de millor preu. Ja he dit moltes vegades en altres vídeos que allò que tu opines sobre el teu producte o sobre el teu servei no val res, no té importància. Allò que importa és la percepció que té el teu client en relació al teu producte o al teu servei. I aquesta percepció ha d'anar directament vinculada a aquesta capacitat d'aquest producte o d'aquest servei a donar resposta a aquesta necessitat concreta, a aquest problema concret que et vulgui resoldre aquesta persona. S'entén, no? Bé, et poso un exemple que em permet encara aclarir-ho més, ja veus que sempre m'agrada posar exemples, i que a més en aquest cas també em permeti seguir avançant en la definició. Imaginem que jo tinc una botiga de candaus de bicicleta, una botiga especialitzada, potser és el teu cas. Per mi, el meu client ideal seria una persona que ha invertit en una bona bicicleta perquè la fa servir com a transport habitual per desplaçar-se per la ciutat des de casa a la feina o per fer visites a clients, el que sigui. Aquesta persona és molt possible que estigui preocupada per si li roben la bicicleta, que no deixa de ser, com dèiem, el mitjà de transport principal i en el que ha invertit molts diners. I per això segurament buscarà un candau que sigui molt segur, però que a la vegada també sigui pràctic de posar i treure, donat que segurament l'ha de fer servir o l'ha de posar i treure moltes vegades. Si jo sóc capaç de transmetre a aquesta persona que els meus candaus, o fins i tot només una línia dels meus candaus, que no han de ser perquè els més econòmics, li aportaran
doncs la tranquil·litat que ella està buscant, no? Perquè no estarà patint per si li roben la bicicleta cada cop que la deixa. Però al mateix temps també li aportaran un estalvi de temps perquè són candaus molt fàcils de posar i treure. I a més, li aportaran lleugeresa, en el sentit de que són candaus que són molt lleugers i que perquè estan fets d'un material especial. Aleshores, és molt possible que aquesta persona, quan entri al meu negoci, estarà disposada a pagar el preu que val el candau perquè aquests candaus estan responent a allò que ell està buscant, a les seves preocupacions, a les seves necessitats. I aquest exemple ens porta a l'inici, al principi de la definició, que ens deia que el client ideal és una persona que per les seves característiques... I aquí és on ens aturem, a aquesta idea de característiques. I és que el teu client ideal té unes característiques concretes que tenen a veure amb 3 grans blocs. El primer bloc tindria a veure amb totes aquelles característiques de tipus sociodemogràfic, és a dir, edat, gènere, nivell d'estudis, nivell d'ingressos, tipus de feina, estat civil, fins i tot hobbies. És molt possible que aquest tipus d'informació és la que tinguis més al cap quan et parlo o quan has pensat en el teu client ideal. Però t'he de dir, lamentablement, que aquesta informació no és, ni de bon tros, la més important que has de tenir sobre el teu client ideal. Després tindríem un segon bloc, que té a veure amb un perfil més aviat psicològic. I a què ens referim amb això? Ens referim a conèixer quines són les seves necessitats, els seus desitjos, el que serien també els que es diu els seus punts de dolor, és a dir, tot allò que fa que aquesta persona busqui respostes concretes en forma de productes o en forma de serveis. Aquest tipus d'informació és molt habitual que les persones de petits negocis locals ja no l'acabin d'incorporar, però és imprescindible si el que volem és transmetre el valor d'aquests productes o d'aquests serveis que connectin amb la realitat, les necessitats, allò que està buscant el nostre client. Finalment tenim un tercer bloc, que és el de bloquejadors i facilitadors de compra. A què em refereixo amb això? Amb aquells aspectes que actuen com a barrera de la compra per part del teu client o que faciliten que aquest client prengui la decisió de comprar. Segurament el primer que t'ha vingut al cap és el tema del preu, que és com si fos la gran barrera que tenen els teus clients a l'hora de comprar-te. Però possiblement hi ha aquesta barrera perquè n'hi ha moltes altres també, i potser també perquè no hi ha prou facilitadors que impulsin aquesta decisió de compra. Per tant, és molt important posar-te en la ment del teu client ideal i veure quines són aquestes barreres, quins són aquests facilitadors, i això et permeti identificar punts forts, punts febles de la teva oferta de productes o serveis, però també, sobretot, de la teva experiència de compra. I, per tant, introduir millores o reforçar aquells aspectes que realment són importants pel teu client i que faciliten que aquest acabi comprant un producte, un servei com el que tu ofereixes. Sí, sé que ara ho veus tot d'aquest color, de color negre. Però no et preocupis. En el proper vídeo et parlaré d'eines i formes de trobar i recollir aquesta informació. No te'l perdis. Però mentre no arriba aquest moment, no tenim aquestes eines, no vol dir que no et puguis posar a treballar en la definició del teu client ideal. És més, seria molt important que ja t'hi posessis ara a treballar. Acaba't de mirar el vídeo i després t'hi poses, val? Aleshores, quan t'hi posis, és molt important que tinguis en compte els següents punts. El primer punt és que no confonguis definir el client ideal amb el que és el dret d'admissió. És evident que tenir definit el teu client ideal no implica que a partir d'aquest moment només deixis entrar aquelles persones que compleixen amb aquest perfil. Això no tindria cap mena de sentit, no? Ja sé que potser és una obvietat això que estic dient, però hi ha vegades que tinc clients que se m'espanten quan els hi parlo d'aquesta idea de client ideal. D'acord? Per tant, és una cosa important. El que sí que et serveix aquesta definició del client ideal és per identificar que aquelles persones que entren al teu negoci si encaixen o no amb aquest perfil i, per tant, saber quins d'aquests clients són els rellevants i els que t'has d'escoltar amb més atenció. Segon aspecte molt important, no confondre el teu client ideal amb el client imaginari i tampoc amb el client real.
Perquè el client ideal ha de ser una persona que potser no existeix com a tal, però que podria existir, podria ser real. Potser en aquell moment tu no la coneixes, però sí que pot existir. Per tant, no és un client imaginari que no existeix com aquell mecenes que podria anar gastant diners a totxo i motxo en el teu negoci i només amb una compra, amb una venda ja en tindries prou, no? Però tampoc cal confondre el teu client ideal amb els clients reals, no? És a dir, el meu client ideal ha d'encaixar amb el perfil de client real, perquè això tampoc no és ben bé així, i hem vist que a vegades els clients reals no són els millors per nosaltres, d'acord? Per tant, això és molt important. Tercer punt. No t'angoixis si no pots recollir tota la informació que t'he comentat en aquest vídeo. La construcció del client ideal pot ser una cosa que es vagi fent progressivament. Fins i tot podries tenir-la totalment definida i s'hauria d'anar modificant perquè les coses van evolucionant. Però sobretot no t'angoixis si no tens aquesta informació. Potser al principi no tens les eines, no tens la manera de recollir informació i t'has de basar en la teva intuïció, en el teu coneixement, la teva experiència, que també són molt fonamentals i també hauran de jugar un paper important en aquesta definició del client ideal. Però no t'angoixis. I sobretot que aquesta angoixa no et porti a la quarta recomanació, que és que acabis per definir un perfil de client ideal tan genèric que al final no sigui gens concret, no? I per tant això seria una cosa nefasta, perquè és el que jo dic que és passar-se El cantó fosc. quan parlem de la definició del client ideal. Agafar una definició genèrica de home o dona entre 35 i 70 anys, no? Que això al final no ens acaba aportant cap informació rellevant que ens ajudi a plantejar la nostra comunicació, el nostre màrqueting, la nostra experiència de compra, ni res de res. I fins aquí aquest vídeo. Un vídeo en el que he intentat aportar-te aquella informació que és clau perquè et puguis posar a treballar des de ja mateix en la definició del teu client ideal. Així que, no perdis més el temps, vinga, al tajo, i ens veiem al proper vídeo. Vinga, adeu!